Bona nit a tots. El primer, vull dir, he decidit deixar de ser l'entrenador del primer equip del Gandia Bàsquet, principalment perquè pense que és el millor per a l'equip, per al club i per a mi. Sé que enguany les coses no han anat bé i estem en una situació límit, queden 7 partits, però penso que també encara hi ha unes possibilitats de salvar-se i que el club ha d'intentar fer el màxim que pugui. Això és l'únic que tinc que dir respecte a la decisió que he pres. Però sí que vull aprofitar, perquè naturalment, clar, són molts anys així, vull aprofitar per agrair en el club. Fa 12 anys vaig arribar a aquest club de la mà de Paco Miñana, Josep Banyuls, Damià Banyuls, entre altres, i vull agrair a totes les directives, fins a l'última, en Pep Tano i Manol Baix, la confiança, l'afecte i l'estima que han tingut en mi sempre. Això ho faig extensible a l'afició, a la ciutat de Gandia, al públic que ha vingut a tots els partits i als mitjans de comunicació. Res més. Doncs fa 12 anys que és veritat que està Isma sí, jo fa 8 anys que estic al bàsquet. Per a mi ha sigut un home entranyable, una persona de confiança, una persona que nosaltres teníem el millor entrenador del món i per a nosaltres no ha hagut altre entrenador. Nosaltres hem estat fent molts, diguem, juntes i en la vida ens ha passat pel cap que Isma se tenia que anar del club. Ha sigut una proposta d'ell i nosaltres ho sentim molt perquè Isma per a nosaltres és més que és molt més que podíem pensar. Jo és que estic un poc així, estic molt trist perquè són molts anys que hem estat junts i jo espero que li vagi molt bé en la vida perquè s'ho mereix tot, i a nosaltres, el Gandia Bàsquet, avui de València, que també li vagi bé, que ell també voldrà que li vagi bé al Gandia Bàsquet, per supost. Res més que dir i que això, que tinguem sort d'ara en endavant. Tinc que dir-vos que ha sigut una edició presa per Isma, vull dir que no... Matos sí que li diguérem, jo sí que me'n recordo que teníem una conversa fa poc i sí que li vaig dir que és que ell es sentia molt pressionat per tot el que representa el club, perquè ell forma part del club. Entonces estava molt pressionat per això. Jo li vaig dir que perquè era una decisió que fos un professional que acabara de vindre, perquè primer està a la seva salut, el seu estat anímic, i si no té un bon estat anímic aquestes coses no es poden tirar avant. Vull dir, encara que nosaltres a la directiva li havíem demanat que es quedara, si ell no té il·lusió, entonces no pot... Estos reptes, estos treballs no són convencionals, vull dir, si no tens un mínim d'il·lusió i de pensar en creure teu és impossible tirar-lo avant. Entonces jo em pareixia, més que ni proposar-li que es quedara en principi, perquè jo conec a Isma i sé que per una edició d'estes ell ho tindrà molt mesurat, i entonces seria inútil dir-li queda't, però perquè pateixi més el que està patint, perquè entonces prefereix alliberar-lo d'aquest compromís i ara tirarem avant, de la manera que siga, perquè el Gandia Bàsquet té que tirar avant, i això no vol dir que Isma més avant col·laborem nosaltres o el que siga, perquè les relacions vull dir que no, és un problema puntual que a nivell de club i a nivell personal, per almenys per la nostra part, que no hi ha cap problema.